Hemos preparado esta misión informativa con el corazón sangrante de dolor porque uno de los miembros de esta casa radial fue hoy vilmente asesinado. Una de les últimes cartes em deia bueno, que això que el perseguien, que li havien posat una bomba, que no havia explotat. Se trata de Luis Espinal Camps, sacerdote jesuita, periodista y director del semanario aquí. No se callaba ante la injusticia, ¿no? Sino estaba comprometida con el pueblo, ¿no? Tenía una coherencia y una consistencia como ser humano absolutamente abrumadora. Lucho Espinal para nosotros significa muchas cosas. Por este desgraciado acontecimiento, los trabajadores de prensa, de radio y televisión estamos de duelo. Em fa l'efecte que era simplement que els hi feia nosa. Els hi feia nosa un senyor que denunciava i jo crec que van calcular malament una cosa, que van pensar de que era un senyor marginal a dintre de l'església. Esto tenía toda la configuración de un asesinato y además un asesinato político. Hubo el entierro, que fue algo impresionante. Había miles y miles de personas, o sea, a todos nos agarró de sorpresa. Esperábamos que hubiera algo de gente porque teníamos amigos, pero no se nos ocurrió jamás que hubiera tal cantidad de gente. Era algo impresionante. Espinal 4, alcaldía Calama, cabina VIH extranque, Espinal 4. Espinal 4, alcaldía, Espinal 4. Cabina VIH extranque, Espinal 4, alcaldía, Espinal 4, Espinal 4, alcaldía. Lluís Espinal va viure 12 anys a Bolívia i encara avui, 25 anys després de la seva mort, la seva empremta és visible arreu del país. Aquest és el barri Lluís Espinal, de El Alto, una ciutat que ha crescut amb l'arribada de població del camp que busca instal·lar-se a prop de la capital, La Paz. Aquí, com a molts altres racons del país, hi ha nombrosos indrets que porten el seu nom. Lluís Espinal, conegut popularment com en Lucho, continua avui present en la memòria de molts bolivians. Espinal va néixer a Sant Fruitós de Bages l'any 1932, Era fill dels masovers d'una masia situada prop de Manresa. Era una família tradicional i molt catòlica. Als 13 anys ja decideix que vol ser jesuïta i entra al seminari. Són temps de postguerra i de falta de llibertats. Ell, però, marxa a estudiar periodisme a Itàlia i això li dona una visió més àmplia del món. S'ordena sacerdot el 1962 amb la idea de ser missioner. Quan venia per les vacances, també un any quan va arribar, que volia aprendre de cuinar. I tot el dia se'ns ficava a la cuina, que volia aprendre a fer coses, i sí que va aprendre i tenia traça. Primer va començar per fer truites i fer coses, perquè deia, quan seré missioner, que em servirà. I després sí, quan va ser missioner, deia que sí que li havia servit. Era més aventurer. Però ell va estudiar periodisme sí, i cine. Clar, llavors, ell al fer aquestes dues coses ja no és el típic capellà convencional de que es lleva el dematí, diu la missa, se'n va al confessionari. Ell portava una altra vida molt diferent. L'Espinal treballa a Televisió Espanyola en un programa de reportatges de denúncia social. En plena dictadura franquista i amb els mitjans de l'època, fer un programa com Cuestión Urgente era un repte setmanal i una provocació al règim. ¿Cuál es el misterio del alcohólico? ¿Hay esperanzas para él? Realment el que era important era el contingut del programa, que es nutria bàsicament d'un plantejament d'un tema, que evidentment era un tema punyent, un tema que per això es deia qüestió urgente, que es havia de parlar, que es havia de tractar, primer parlant amb els afectats per aquest problema i després per sociòlegs, psicòlegs, etc., que aportaven el punt de vista tècnic per resoldre aquella situació. Llavors hi va haver el programa que van fer de les xaboles de Montjuïc i si el programa durava mitja hora li van tallar 20 minuts. Llavors va ser quan va dir marxo. Estimats tots, avui és el diumenge 13 de desembre
Jo parlo des de la meva habitació a la ciutat de La Pau, a 3.700 metres d'altura. Espinal arriba a Bolívia el 1968. Durant els primers anys, envia periòdicament cassets a la família, en les quals descriu les seves experiències i la situació del país. Bolívia té molts problemes. És un dels països més pobres d'Amèrica Llatina. El 75% de la població viu aquí dalt, això a l'altiplà. És una espècie de gran plataforma immensa, desèrtica. Vino con muy buena fama porque lo habían votado a la televisión española. Entonces a nosotros nos gustó, porque nosotros éramos de izquierdas y es un tipo que se ha peleado con el gobierno, es una cosa fantástica, ¿no? Entonces lo recibimos con mucho cariño. Una de las primeras cosas que va a voler fer va ser fer-se ciutadà d'aquí de Bolívia, no? Als mesos només d'haver arribat de seguida, com volem dir. Molt bé, jo estava molt ben allà, manteníem la gent, inclús feia poesia catalana, tot el que vulgueu, però ara ja sóc aquí i aquí en tinc de fer ben bolivià. En arribar, l'Espinal retroba un dels seus companys d'estudi, el Xavier Albó, amb qui compartirà els moments clau de la seva vida. El Xavier Albó viu a Corpa, un poblet de l'altiplà andí. Com l'Espinal, combina el seu treball intel·lectual amb la dedicació a la comunitat on viu. Visc amb el pare Xavier Albó, ell és de la plana de Vic, porta aquí a Bolívia, sembla que fa uns 20 anys, o sigui, fa molt temps. Ell és antropòleg, és especialista en llengües natives, parla molt bé el aimara i el quechua. I ja, utamaro, utanyapataki, com a pichica, guacitat, jacanyapataki. Dius Aukin, dius Iokan, dius Espíritu Santo. Avui, el Xavier Albó celebra el funeral d'un camperol aimara. Aquesta és una de les parròquies que hi ha a l'altiplà. És a la zona de Jesús de Machaca. A l'altiplà combinen els ritus catòlics amb els propis de la cultura aimara. En aquest municipi, que comprèn 100 quilòmetres d'un extrem a l'altre, només hi viuen tres religiosos. Formen part d'un sector de l'església que ha optat per estar al costat de la gent més senzilla de Bolívia. Com veieu, el Lucho Espinal segueix ben present aquí. Aquí el tenim, un dibuixet d'ell. Aquest és el seu... el Crist que li van donar quan era jove, quan es va fer jesuïta. Però aleshores ell li va fer aquesta talla també. Aquesta que pot tenir moltes interpretacions. Coneixent-lo ell, suposo que vol dir que volia el diàleg entre la societat que en aquell temps estaven pensant en l'utopia socialista i el cristianisme. El 68 és la Bolívia de la postguerrilla. Estábamos viviendo el fuerte impacto de la presencia y muerte del Che en Bolivia. Creo que ese es el elemento más sobresaliente, ¿no? Y se estaban gestando una serie de cambios en la actitud, en la mentalidad de la gente. Había una suerte de viraje del país hacia la izquierda. Y éramos conscientes de lo lejano que estaba el cura de la gente. Entonces dijimos, oye tú, hay que acercarse a la gente. Y se nos ocurrió, charlando entre nosotros, ¿por qué no hacemos una casa mixta con laicos y con curas? Aquesta és la casa en la qual van conviure algunes famílies i jesuïtes durant uns anys. Ara feia molt temps que l'Achi Ceballos no hi tornava. Per ella, com pels altres companys, l'experiència va marcar una etapa important de la seva vida. Y en este lugar era que Luis jugaba con mi hijo que estaba aprendiendo a caminar, que tenía año y medio, dos. De aquí y allí corría hasta dejarlo a Luis sin aliento. Este es el cuarto de Luis Espinal. Este. Y este de aquí es el Javier Albó. Ens va portar líos amb jesuïtes, no? En el sentit de que molts ho veien com una cosa molt estrafolària. Potser ho veien que ens fèiem molt revolucionaris.